estem ací en aquesta exposició que hem preparat en el material de l'estudi que vàrem realitzar patrocinat per la Caixa Rural de Torrent sobre l'evolució del sector agrari de Torrent al llarg del segle XX. Aleshores teníem un material de fotografies, tant aèries com de monuments que hem trobat per l'Horta de Torrent, i en aquest museu ho hem acompanyat del material que se troba en aquest museu comarcal, que és un bon lloc per a fer aquest tipus d'activitats. El motiu de la xerrada d'avui és precisament el contingut de l'estudi que vàrem realitzar sobre l'evolució del sector agrari de Torrent i sobre el resum que vàrem fer d'aquest estudi. L'estudi tenia una gran quantitat de dades que són més tècniques que d'interès públic i aleshores es vàrem preocupar una vegada acabat l'estudi de fer un llibret resum i capaç de ser entès per tothom de Torrent que tinguera interès en conèixer les peculiaritats que havien sofrit a lo llarg del segle XX els camps de Torrent. Lo principal que se veu en l'estudi és, per una banda, la falta d'aigua que ha tingut sempre este poble i, per tant, la xicoteta horta i la gran superfície de secà. Afortunadament, al llarg del segle XX es aconsegueixen unes dotacions d'aigua que fan que pràcticament tot el terme estigui irrigat.